S'han tornat a posar les samarretes verdes per visualitzar que estan disposats a mobilitzar-se. Consideren que la nova llei d'educació, que manté el 50% en català i en castellà de l'any 1997, es fer passes enrere. S'ha venut com una llei que blinda el decret de mínims, però això, a banda de no ser del tot cert, és insuficient. A la totalitat dels centres no s'acompleix. Uns percentatges que no s'apliquen per tot, sinó que a molts centres el castellà supera de llarg el català. Per això consideren que el plantejament no ha de ser de percentatges. En aquelles zones que són àrees d'urgent intervenció lingüística, per exemple, la Vila de Palma, les Pitiüses, totes aquestes zones se necessita aplicar un model d'immersió lingüística. Perquè si no, és a dir, el que hi ha a la societat... Mireu, a la societat illenca hi ha una sèrie de persones que viuen d'esquena a la llengua catalana, que la desconeixen en absolut. El Moviment per l'Escola en Català a les Illes Balears ha demanat que s'aturi la tramitació de la llei d'educació perquè proposa un model que agreujarà la situació d'emergència lingüística i deixarà que el castellà sigui també llengua vehicular. Tot i aquesta petició, està previst que aquí, la setmana que ve, el Parlament aprovi la llei d'educació i des de Més per Mallorca ens ha confirmat que no pensen tornar enrere. Cap a ells i cap a Més per Menorca han dirigit les peticions, les queixes cap a un govern de progrés, segons ells, que no ha cercat el consens en tota la comunitat educativa. Margalida Solivelles, TV3 Palma.